Vale. Bon dia a tothom. Com estem? Ja hem arribat al repte número 8. Van passant els dies i evidentment es van fer més reptes, així que res, ja estem al número 8. Repte centrat, sobretot aquest cop, de tren inferior, vale? No és un romp de piernas, però sí que és veritat que treballem moltes soleres, vale? Avui hi ha exercicis dinàmics, farem burpees també, un exercici que encara no hem treballat, vale? Cosetes que necessitarem: cadira, step per qui tingui step, si no, no passa res, qualsevol exercici que jo faci d'step es pot fer sense, imaginant que l'step només és una referència per fer canvis, vale? Per fer aquest tipus d'exercicis, per exemple, vale? Però no necessitarem gaire coses més. La cadira, l'step, i després necessitarem una pesa, vale? Una pesa o una botella d'aigua o alguna que ens faci augmentar el pes de càrrega, vale? És una rutina que també intervé un palet de força, sí? Vale, de moment començarem amb una sentadeta normal i corrent, vale? Que en farem 10 repeticions dinàmiques i 10 segons estàtic, i a partir d'aquí seguim l'exercici, sí? Vale, mans entrellaçades, cames obertes a l'altura de la cadira, comencem amb els 10 dinàmics, tocant cadira i pujant normal, sí? Esquena recta. 1, 2, 3, 4, 5, sí, recordeu que la d'una set ens quedem a les 8, 9, sense tocar, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, perfecte, ja tenim treballat un dels quadres. El lateral de la cadira, cama repenjada, el mateix, vale? 10 dinàmiques i 10 segons estàtiques, vale? Cama dreta repenjada, un palet separat de la cadira, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, baixant bé, 8, esquena recta, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, perfecte, canvi, cama esquerra, arrepenjada, recolzada, cama dreta doblegada, esquena recta, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, fixeu-vos fins on baixo, 6, es baixa bastant, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Perfecte. Vale. Tornem de la banda de cadira, vale? La idea ara és sentadeta, peus junts i tornem a fer sentadeta, vale? Qui tingui l'estep tindrà aquest plus de dificultat, qui no el tingui no passa res. Sentadeta, peus junts, torno a obrir, torno a fer sentadeta. 10 repeticions, vale? Sentadeta, pam, pam. 3, 4, 5, 6, es tracta que quan pugis juntis cames, 7, 8, 9 i 10, estàtic, 1, 2, 3, 4, 5, molt bé, 6, 7, 8, 9 i 10, perfecte, tornem al lateral, vale, ara són 5 repeticions amb cada cama, vale, però és dinàmic, fem un salt, dinàmic, fem un salt, 5 vegades, a la cinquena ens quedem estàtic, vale? Cama esquerra repenjada, la primera, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4 i 5, a baix, 1, 2, 3, 4 i 5, perfecte, vale? Complicat, però a nivell de coordinació, sobretot. Fem frescos en cada de cames, eh? Vamos. 5, 1, salto. 2, salto. 3, salto. Esquena recta sempre. 4 i 5. 1, 2, 3, 4 i 5. Vale. I una tercera vegada ens tornarà a posar davant de la cadira. Vale, en aquest cas és sentadeta, vale? Aplaudeixo i torno a posar-me amb sentadeta. Sí? 3, 2, 1. 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10. Estàtic. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perfecte. En el lateral. Complicat també, ¿vale? En aquest cas són 5 rebots i 5 salts. No fem l'estàtica, ¿vale? Però primer són rebots. Què vol dir rebots? Fem l'exercici de flexió, però no tornem a la posició inicial, ens quedem a la meitat, sí? Perdó. Cama dreta, esquerra, repentada. Rebots. 2, 3, 4, 5 salts. 1, 2, 3, 4 i 5. Canvi. Rebots. 3, 2, 1. Vinga. 1, 2, 3, 4 i 5. Salts. 1, 2, 3, 4 i 5. Vale? Seguidament. Fora cadira. Vale? Les persones que tinguin l'estep, amb l'estep. Amb les que no, feu veure que el teniu. Per l'estreta, fer canvis. Sí? Per descongestionar una mica la cama. Que ara, precisament, el que és la zona del quàdriceps, amb tant d'estàtic, està que crema, sí? Vale, doncs canvis. Vale, recordeu que un canvi és l'anar i el tornar, eh? No és un, dos, és un, dos, sí? Doncs 10 canvis. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, vale? Pels que no anem a estar, repetim l'exercici, vale? Fa dues vegades. 3, 2, 1, vinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, vale? Perfecte, vale? Em retiro un palet això. Aquest ja l'havíem fet, vale? Una cama davant i una cama darrere. Es tracta de flexió i canvi de cama darrere. Vale? 10 vegades amb cada cama. Sí? 3, 2, 1. 1. 2. 3. 4. Baixem bé. 5. 6. 7. 8. Fins a 20, evidentment. 9. 10. 11. 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20. Perfecte. Vale, tornem a agafar step. Tornem a fer canvis. 10 vegades, sí. Per tornar a descongestionar una mica la cama. En 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vamos, 9 i 10. Pels que no tenen estep, repeteixen el mateix exercici que acaben de fer, vale? Es fa dues vegades, 2, 3, 4, es tracta de fer canvi, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, vale? Tornem a separar, vale? Una cama davant de cama darrere, però ara és diferent, vale? Ara és baixo i patada. Mateixa cama 10 vegades i canvi, sí? Així. Baixos, fent la recta sempre. Taló aixecat, importantíssim, tot el rato. Taló recolzat a la cama al davant. 3, 2, 1. Patada. Patada, es fa bé aquest. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Canvi de cama. Vale. 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9
i 10. Vale? I una tercera vegada també. Anem a tornar a agafar l'estep, si el teniu. Si no, es repeteix el exercici dues vegades. Vale? 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Repetim. Sense estep. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4. Vale, es tracta de canviar el peu del mig. 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vale? I una última vegada. I aquest l'aixuro, que són els burpees, vale? Són 10 burpees. Però tindrem una variant, vale? Patades endavant, 5 amb cada cama. I saltem fent un burpee, sí? Vale? L'exercici seria... Ens posaríem així. Vale? Farem 3 patades, perdó. 1, 2, 3. Ens posem de sandaleta. I saltem, vale? 10 vegades. Amb això pràcticament acabaríem el circuit, sí? Som-hi. 3, 2, 1. 1, 2, 3. Sandaleta. I l'últim. Som-hi. 1, 2, 3. 2. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ara que és el quart golpe, som-hi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 6 golpe, vamos. 1, 2, 3. 7 golpe. 1, 2, 3. 8 golpe. 1, 2, 3. 9 golpe. Sí? Ja ho és. S'acaba amb un militar i s'acabó, vale? 15 vegades. Som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, vamos, 11, 13, 14 i 15. Ah! Vale. Bon treball, vale? Que has notat. Descansem 2 minutets. I el que ve ara, després d'aquest treball tan intens, és que ens estirarem boca amunt i treballarem sobretot glúteo, d'acord? Aigua i tornem. Fins ara.